Doctor Sala. I avui a l'espai de sèries, Víctor Sala, bon dia. Què tal, com estem? Una de les produccions que més ens han agradat aquesta temporada. Avui sí, n'hem parlat fa dos o tres dies que no parem de xerrar-ne. Avui arriba Baby Reindeer. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. L'altre dia a Twitter em vaig atrevir a anomenar aquesta sèrie una de les millors sèries que he vist a la meva vida. Mm-hmm. Vaig anar així d'amunt perquè és que em vaig sortir molt impactat. També dubto, ja sabeu, quan estàs molt hype per una cosa, te'n valentones, no? Però és que acabava de veure-la després d'una bona marató i em va semblar que era una sèrie que m'havia comunicat moltíssimes coses, que estava molt ben feta, que el vídeo era excel·lent, que les interpretacions, que absolutament tot estava perfecte. I a més és superincòmode, no és d'aquelles que t'enganxa com una llau, com una cataracta, sinó que has d'estar allí, eh? Sí, has de lluitar contra els elements en algun moment. Parlem d'aquesta, Mi reino de peluche. Caballo por mi reino. Al revés. I really don't know where it's gonna end. I ho hem dit bastant, que és una sèrie que, a més, ningú se n'havia assabentat gaire. No han fet gens de promoció, i és d'aquestes sèries que això funciona del boca a orella, i sobretot del boca a Twitter, diguéssim, sí. La gent dient-se de dir, ostres, estic veient una cosa que és molt salvatge, que realment, diguéssim, els seves han fet reals, l'autor és molt valent al despullar-se i explicar moltíssimes coses que li han passat, i que és l'opció més difícil, segurament, sí. Perquè a l'hora d'exposar-te i de posar-te tu a primera línia, i més en una sèrie on no hi ha clars uns blancs i negres. En una ficció tu pots controlar molt bé les intencions que pots tenir a l'hora de construir personatges, però aquí realment és posar-te tu a la palestra, posar-te tu a davant de tothom i veure que hi ha coses que fins i tot per tu o per l'espectador no tenen sentit. Uh-huh. I en aquest sentit exposar-t'hi com si fos una espècie de teràpia col·lectiva en la qual doncs, hi poses els teus fantasmes, i a mi em sembla molt bèstia el que fa Richard Gadd, perquè ens pilla tots una mica a contrapeu, sí, amb aquesta sèrie, i a part això, és molt valent perquè ell podria estar escrivint sèries per altres, va escriure algun capítol de Sex Education, o sigui, podria haver triat la via fàcil de que aquest capítol traumàtic de la seva vida, enterrar-lo, sí, buscar-lo d'una manera de dir, superar-lo a través de la teràpia, i no, decideix que això pot ser un material que pugui ser compartit, que pugui ser una sèrie que impacti, i a partir d'aquí que molta gent li ressoni o li faci reflexionar sobre temes que van des de l'assetjament, la salut mental, una certa atracció perquè la gent et faci cas quan estàs en moments baixos d'autoestima, o que tens un component fort d'autoodi cap a la teva pròpia persona. Llavors, és una sèrie d'aquestes diguéssim, no s'ha d'explicar molt perquè hi ha bastants girs, i crec que segurament fins al capítol 5-6 no acabes d'entendre una mica la complexitat del que va la sèrie, perquè sí que té una estructura molt curiosa, que són tres episodis que explica una història, un quart episodi que juga a un bottle episode d'una història en paral·lel que ha passat i que et canvia molt la perspectiva 100%. De com està el personatge, i a partir d'aquí... I exacte, i després els tres finals on resituar una mica la seva vida, no? I crec que fins que no estàs en aquests últims tres capítols finals costa, diguéssim, creus que estàs veient una sèrie i en el fons hi ha una altra sèrie per damunt, sí. I crec que la gent ha de fer la diguéssim, esperar-se, i crec que és prou addictiva tot el que passa, i a més que no és una sèrie per tothom, perquè és veritat que molta gent li pot sentir-se incòmoda i parar, però crec que si us interessa el tema i de més, crec que val la pena esperar fins al 5-6 segur. Tinc una sensació és que la incomoditat te la pot generar si ets un espectador que en cap cas s'ha trobat una situació com la seva. Mm-hmm. Però tots tenim una mica d'ell, una mica d'ella. Sí. Tots ens podem emmirallar. Crec que és una sèrie força mirall. A mi és com a mínim el que em va semblar. Vaig sortir de la sèrie pensant, una mica psicòpata dec ser jo, també. De veritat, ni que sigui el punt de partida, total, perquè quan Albert diu ell i ella, són els personatges, exacte, principals... O sigui, la premissa és la següent. És un cambrer d'un bar, li arriba una clienta peculiar, que li diu que ella és advocada i que té molt èxit, té tots els contactes de la política del Regne Unit. Sí, és l'advocada del primer ministre, sí, perquè veieu que com es flipa. Que treballa
Downing Street i demés, però que no té diners per pagar-se un te o no sé què. Llavors aquí és com, bé, veig que és una persona que potser té unes ínfules o té uns, no sé, uns deliris de grandesa, i a partir d'aquí, per caritat humana, doncs diu, mira, et convido al te i demés. I a partir d'aquí és una escena que es va repetint i que aquesta escena, que en principi només era una cosa d'una vegada, sempre li diu que té molta pressa i que s'hi quedarà poca estona, però va allà a passar les tardes i una mica a fer-se companyia mútuament, no? I a partir d'aquí tot pot semblar innocent, i de fet el títol, no? Mi reno de peluche o Baby Reindeer, a l'inici quan entres pot semblar que sigui una cosa més com una comèdia o com una cosa més, diguéssim, de una comèdia romàntica o alguna cosa així, però després quan entres vas veient que realment és un drama i és una història on aquesta escena de simplement arribar al bar comença a convertir-se en mails, emails, emails... Però cada minut 4 mails, o 5, cada minut del dia, eh? Sí. T'imagines, Laia? No, és que estic impactadíssima. M'està fent molta por, això. Ara que deies això de comèdia, jo vaig passar, ara que ho dius, vaig pensar al principi en una comèdia així simpàtica, després em va passar a semblar Fleabag i em va acabar semblant May I Destroy. Sí, sí. Vaig transitar per tot aquest arc. Total. És una dona obsessionada, com podeu deduir, per aquest tio, per aquest cambrer, per aquest guionista fracassat, per aquest comediant fracassat. Sí. Però suposo que anirem també a fixar-nos en ella, perquè no és només un stalker, una trastornada, una assetjadora. Ell té també moltes cares. Moltes... I aquí el que és fascinant, no?, que per la perspectiva externa de si no li creem aquest punt d'empatia, és dir, però ell per què no ho frena de cop, no? Doncs aquí hi ha el punt de dir, doncs jo crec que hi ha una barreja de sentiment de pena cap a ella o de més, però també hi ha un sentiment d'ell sentir-se estimat, validat, que algú li presta atenció, no? I en un circuit on ell està fent comèdia de manera desastrosa, on té una parella però no acaba de sentir-s'hi realitzat i de més, llavors hi ha aquest punt de que de sobte en fan cas. Sí. I aquesta acaba creant un vincle tòxic amb aquest punt de, ostres, hi ha algú que a mi diguéssim això, no? Em crea una addicció també veure-la cada dia, i a partir d'aquí doncs no hi poso fre, no? I això es va derivant cap a diguéssim, cap a llocs més molestos per ell, no? Per cert, que la sèrie comença amb el protagonista anant a la comissaria i denunciant que hi ha una dona que l'està perseguint, que l'està assetjant aquests últims temps, i el policia li pregunta, quan fa que et trobes amb això? Diu, 6 mesos. I el policia li diu, li repregunta, i per què no ho has denunciat fins avui? A partir d'aquí és quan comença la sèrie. Sí. Per tant, aquesta pregunta és molt important. Mm. I va alidint també en aquesta denúncia, hi ha moltes coses que no les vol ni comentar, ni explicar, perquè hi ha aquest punt de que fins i tot la vol protegir una mica, o sigui, ell vol denunciar-la, però no vol que li passin les conseqüències, no? Perquè segurament estem en un cas també de que ho veu obvi, que hi ha un punt de malaltia mental, sí. Llavors no sap si posar-hi la justícia de per mi, si posar-hi la policia és la millor de les solucions, però potser no, quan la cosa va escalant i de més, doncs és de les úniques que troba, no? I comentaves Fliba, comentaves I May Destroy You de la Michaela Coel, i precisament és curiós perquè aquesta sèrie ve d'un monòleg fet al Fringe, al Festival, sí, de Comèdia d'Edimburg, igual que Fleabag, que Fleabag va ser un monòleg que també parlava d'un trauma d'una amiga, diguéssim, que has perdut, sí, i de més, doncs neixen igual, i de fet Michaela Coel, I May Destroy You, no, però la seva sèrie anterior també neix d'un monòleg al Fringe. Chewing Gum, també, o sigui que hi ha una part molt interessant de veure que gran part de les grans ficcions britàniques venen d'espectacles de one woman show, one man show, d'explicar un monòleg sobre trauma, sobre cosa dura que combina la comèdia i el drama, i aquí una mica d'enveja sana perquè produeix Netflix a Anglaterra, no? Perquè de sobte aquí veiem que només fan thriller, sobre morbo, sobre true crime, i dius, ostres, de sobte una ficció com aquesta posa més debats a la palestra de parlar sobre la societat que no, doncs, això, no? De fet, el Caso Assumptes o Manos, sí, de Hierros o el Dia de la Rosa, que va ser Sant Jordi. Exacte. Aquests debats, clar, hi ha un diàleg no només entre aquestes dues sèries, sinó hi ha molt de tema de gènere en aquesta sèrie, ja la veureu, i sí, quan deia ara l'Albert que el policia li diu, i per què has trigat 6 mesos a denunciar? I tornem a fer un salt a la realitat de totes les dones, que és que no denuncien mai, perquè és que estan convençudes que encara els anirà pitjor, no? O que la justícia es posarà en contra seva, no? Vull dir, et pot fer pensar en aquests temes tan d'actualitat quan veus una sèrie, més enllà de la capgiració, que sigui ella l'assetjadora, ell l'assetjat. Aquest és només un dels elements, oients, veureu, de diferencials als que veiem normalment a la ficció, sí, i a la realitat, també. Sí, és aquesta atracció tòxica moltes vegades, no?
dir que és un vincle que saps que no et convé, però no hi ha manera que el vulguis tallar perquè també hi ha algunes coses que allà t'ho fan difícil, no? I abans parlàveu del personatge de la Teri, he sentit abans amb l'Estela, sí, no? Sí, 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 m'encanta aquest personatge. Sí. És una dona trans. Exacte. I aquest punt que comentava, no?, de dir que potser està com desdibuixat o que potser... Però jo crec que precisament la sèrie li fa molta justícia i qui es posa pitjor és el protagonista. O sigui, en el fons, sí, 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 sí. Jo crec que és un personatge que... És veritat que buscar representació en personatges quan estan basats en fets reals a vegades és molt difícil perquè hi ha un punt de que tu a la vida no la controles i de més, però sí que jo crec que ell, en aquest moment també de baixa autoestima i de no saber afrontar, diguéssim, la seva bisexualitat, el camí de sortir amb dones trans era com un pas intermig per no poder assumir que tenia, doncs, sentiments homosexuals a vegades, no? És que ella és superguai, el que deia l'Estela, una tia divertida, activa, simpàtica, podria ser un lig excel·lent per ell. Supereloquent. Supereloquent, superarticulada, però ell, clar, tot parteix com d'una mena de, no sé si fins i tot dir-li, de fetichisme, de vull sortir, però específicament vull lligar només amb dones trans, no? Quan ella està molt per sobre d'això. I que la fa quedar en un bar a les afores de Londres. Que ningú els vegi. Exacte, o sigui, és aquest punt del què diran, d'aquesta sensació d'encara no poder sortir ben bé de l'armari o de la bombolla en el que viu i no acceptar-se actualment, no? Doncs jo crec que són 7 episodis de 30 minuts, la teniu a Netflix, que no us espanti el títol com una comèdia romàntica l'uso, sinó que és una cosa que va cap a un pallasso trist i cap a un drama més fosc, i trobareu temes d'assetjament i malalties mentals, però és una de les sèries de l'any, sens dubte, i és una de les sèries que val la pena veure per opinar i que, ostres, és molt valent que es produeixin sèries així i que es posin aquests temes a la palestra. Molt guai, per cert, la selecció de cançons, el tracklist de la sèrie. Apareixen cançons, ara sentim aquesta Happy Together de Startles, però n'hi ha moltíssimes més. Sí. Vinga, va, ara sentim la nota veu d'un creador, en aquest cas un actor. Exacte, un actor i músic, el David Menéndez, que ara mateix està representant Jauria. Boye. El Boye, Boye. Exacte, el seu part musical, que estarà al Desconcert, em sembla que farà alguna cosa amb la Sue. Sí, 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 Boye està al Desconcert amb la Sue. Sí. I també té algun bolo, em sembla, ara l'Apolo ens ho dirà ell mateix, però li hem demanat que, mentre està ara fent Jauria al Romea, quina sèrie ens recomana, i ens parla d'una sèrie que crec que molts actors d'aquest país estan allò enamoradíssims d'algunes de les actuacions d'aquesta sèrie. Hey, yo, yo! Què passa, experts? Com estem? Aquí, allí, Boye, allí. Els experts ja és casa meva. Bueno, casa nostra, si és que hi ha cases d'algú. M'han dit que parli d'una sèrie i a mi m'agradaria parlar de la sèrie Nos vemos en otra vida, de Disney+. Em va agradar molt quan la vaig veure. Crec que s'allunya dels llocs comuns aquestes sèries que parlen sobre només drogues o només armes i prostitució, com fa Netflix, i crec que aquesta sèrie parla de coses que ens interpel·len, com és com es va arribar a fer el tràgic accident de l'11M. I crec que el treball del Pol López és una passada, i el del Quim Ávila també. Així que m'agradaria parlar de Nos vemos en otra vida com una de les sèries espanyoles que s'han de tenir en compte. Dit això, voldria dir-vos també, experts, que s'acaba el meu disc A Donde Vais, i que el presentaré a la Sala Apolo el dia 9 de maig. Així que us espero allà, els experts, els inexperts i a tota Catalunya. És vostè, Gabriel Montoya Vidal, ¿verdad? Gràcies al David, a.k.a. Boye, que per cert ha dit un accident, s'ha equivocat, eh? Ho sabem tots. Aquesta sèrie narra la trama asturiana. La trama asturiana, exacte. Només aquesta trama asturiana dels atemptats a Madrid de l'11M, quan uns nanos, uns xavals, excepte un, l'actor interpretat pel Pol López, el personatge, van proporcionar la dinamita per ells. Els explosius perquè eren necessaris per l'11M, i això, no?, com van anar les mines d'Astúries a buscar aquesta dinamita per poder fer, diguéssim, l'atemptat, no? I m'agrada la combinació d'aquestes dues sèries, perquè són dues sèries que són complexes, que són dures, però que a més tenen una cosa que per l'espectador jo crec que és molt semblant, que és aquest punt de que estàs amb la connexió que entres és que et semblen incomprensibles, o sigui, hi ha un punt d'inconnexió del personatge principal, no? O sigui, la sèrie de Nos vemos en otra vida comença amb el no m'arrepenteixo del que vaig fer, no m'arrepenteixo d'haver portat la motxilla cap allà perquè jo no n'era conscient, perquè a mi em van enganyar o el que vulguis, i per tant no m'arrepenteixo d'aquest acte que va suposar en això, però sí que, i aquí en el cas de Mi Reina de Peluche, és aquest punt, no m'arrepenteixo d'haver tingut aquest punt de connexió amb aquesta noia, no l'he denunciat a temps, no? Hi ha un punt d'això, no?, la incomprensió de l'espectador amb això. Val la pena aquesta sèrie, moltíssim. Sí.